Avui ens trobem a l'Espiga d'Or, la fleca fundada el 1888 als estrets carrerons del nucli antic de Vilanova i la Geltrú. En Jordi Morera és l'actual propietari d'aquest establiment, un forner molt mediàtic gràcies a les seves xarxes socials, també a la seva participació en diferents espais televisius i als diferents reconeixements internacionals que ha obtingut amb la seva tasca com a forner. El pa de pagès que prepara és una autèntica obra d'art culinària. Si aneu a Vilanova i la Geltrú, el forn Espiga d'Or és una visita obligada. Acompanyeu-nos! Doncs estem amb en Jordi Morera, l'actual propietari d'un forn amb molta història, l'Espiga d'Or, a Vilanova i la Geltrú. Moltes gràcies, Jordi, per atendre'ns. A vosaltres. I només arribar fa una flaire a ser un forn de pa amb molta història. Només veure aquest forn centenari, la veritat és que ens sorprèn l'olor de pa. Explica'ns quina és la història de l'Espiga d'Or, perquè sou diverses generacions, veritat? Sí, pensa, jo soc la cinquena, per tant això va començar el meu rebesavi, ja fa uns 135 anys, aquest any fem 135, i un dels emblemes més macos és com deies, el forn de llenya, perquè, com et comentava, és un forn de llenya que vam reformar completament el meu pare i jo fa uns 10-12 anys, però les peces són originàries dels meus rebesavis. Sabem segur que és d'abans de la Guerra Civil. Jo ho veia sempre amb un raconet del magatzem, deia, papa, jo vull fer de nou el forn dels avis, i ell, Jordi, que és molt maco, però compte perquè és molt esclau també, no? Però la veritat és que estem encantats amb ell. I a més, Jordi, el resultat és aquest, el vostre pa de pagès català, amb indicació geogràfica protegida, amb el teu permís, el de mig quilo i el de quilo. Exacte, sí. Explica'ns una mica què és el bo que té aquest pa de pagès català amb indicació geogràfica protegida. Al final, el pa de pagès, que és un pa molt tradicional català, que es feia segurament en zones molt més rurals, pensant sempre en que fos un pa que durés molt. L'objectiu del pa de pagès era un pa que durés, que tingués una vida útil molt més llarga que un alt. Per això sempre és en forma rodona, perquè al final la dimensió, el tamany, fa que el pa duri més temps. És com una protecció, aquesta crosta gruixuda, són proteccions del pa. Aquest pa, quan s'ha passat a fer una IGP, que és una de les IGPs més importants, com ja sabem, que existeix a nivell alimentari en tot el món, el que fa és garantir que tingui una gran fermentació. Doncs perquè com a client aquest pa em donarà, quin valor m'aportarà? Sabem segur que té una bona fermentació. En el nostre cas és una fermentació amb massa mare de cultiu durant 24 hores. Ara mateix allà estem fent el pa de pagès per demà, amb una massa mare que hem refrescat fa diverses hores, per tant és un procés lent que simula molt aquell que feien els nostres avis, però amb la tecnologia d'avui en dia. Doncs el vostre és un pa de pagès català amb indicació geogràfica protegida. Un pa saludable. Per què? Sabem, a més d'una manera científica, que els pans a més llarga fermentació, i especialment amb massa mare, que és un dels secrets, quan fermentem amb massa mare, a part de que també es pugui fermentar en llevat, però quan fem protagonista la massa mare, el que fem és que aquí dintre, durant la fermentació, succeeixen un munt de reaccions bioquímiques que el que fan, en resum, és que després els teus intestins tinguin menys feina. Per tant, tot el que fa el forner durant aquell pa fermentant lentament tota la nit serà una facilitat més pel nostre sistema digestiu per digerir aquest pa. Això vol dir que un pa de llarga fermentació o un pa de pagès és apte per celíacs? No, òbviament. Estem parlant que el fa més digerible a la part dels sucres, té menys sucres senzills, això és una cosa que ara està molt de moda, que els aliments mengem massa sucre ràpid. Doncs gràcies a la fermentació i també a beure molles, mira, si us hi fixeu, les nostres molles, veus que tot i ser un pa, per entendre'ns, blanc, no és un pa integral, la molla no és blanca? Aquí hi ha una part de farina integral, pastem molt lentament, per tant no perdem la part més integral de la farina. Aquesta integralitat també farà que aquests sucres siguin més baixos i farem que totes les persones sensibles al gluten no celíaques els senti millor aquest pa gràcies a la llarga fermentació i a aquestes farines integrals que us comentava. I Jordi, tu podem dir que ets un forner internacional. Quin coneixement, què n'opina la gent d'altres països del pa de pagès internacional? Tu que has viatjat, quan els presentes, què et diuen? Home, la veritat és que en general els hi sorprèn molt
la varietat de pans que tenim en general al sud d'Europa és espectacular, no? Pans italians, pans de la resta d'Espanya, pans catalans, i concretament el pa de pagès és un pa que sol impactar quan es presenta en format gran, perquè al final era l'origen. Jo estic segur que el meu avi pocs pans de pagès de mig quilo feia. O sigui, el més petit devia ser aquest i d'aquí en endavant. Sé segur que en feien de 3, de 4, de 5 quilos. Per tant, en aquests formats tan grans i quan expliques el significat, que és la millor manera que el pa tingui una llarga duració, això sol impactar molt a la gent. I a més, quan els expliques el tema del pa amb tomàquet, que al final el pa amb tomàquet és una manera de, amb una llesca de pa de pagès, tornar-li, que ja és antiga, que potser té una setmana de vida, per tant el pa ja està ressec. Els catalans van inventar una manera de tornar-li la humitat al pa restregant-li el tomàquet, no servint-lo a lonxes, no? Sinó ben restregat. Clar, això, aquesta història a la gent els agrada molt. I Jordi, entre nosaltres, sabem que el pa amb tomàquet és la versió més internacional de presentar, de preparar el pa de pagès català amb indicació geogràfica protegida. Tu ens pots donar alguna idea diferent de com fer una presentació, un plat exquisit amb pa de pagès català? Home, hi ha diferents coses. Per exemple, hi ha molta gent que ens el demana per buidar-lo per dintre i, per exemple, posar-hi, des de fer una fondue de formatges, un bon formatge que trobem d'aquí, de la zona, que el podem escalfar en el forn o en el microones, fins i tot algun tipus de sopes. Hem vist que perquè la pròpia sopa, una sopa de pa, una sopa de farigola, aquelles sopes de pobre que es feien abans aquí, també tan catalanes, no? Que al final eren sopes de pa sec i que se li posava alguna herba, la clàssica farigola, les de ceba, doncs això, el pa ens pot servir de plat, però no només a nivell de, estètic i punto, no, sinó que el pa es va empapant d'aquest líquid, d'aquesta sopa, i al final t'acabes menjant el plat i és espectacular. Jordi, tu ets un forner artesà i també n'hi ha molts altres forners artesans que fan també un pa de pagès de molta qualitat. Què els diries tu perquè també s'adherissin, s'unissin a la indicació geogràfica protegida del pa de pagès català? Quins beneficis us aporta a vosaltres com a forners artesans? Per mi la veritat, quan ho he xerrat amb molts companys, més enllà dels beneficis de cara al client, perquè expliques una cosa que està refrendada per uns organismes, que s'ha portat a Europa, imaginem un pa català que s'ha portat a debatre a Europa, això és molt interessant. Penso també, i crec que és la manera d'esperonar una mica dels meus companys, de dir, escolta'm, és la millor manera, o una de les grans maneres de fer sector, no? Al final sempre parlem de que el forner molts cops a vegades va a cadascú la seva i tal. Una de les grans maneres és unir-nos per un producte que és comú a totes les fleques catalanes, no? I això, poder-li donar un nom, poder-li donar un valor, i que cada cop es faci millor pa. L'objectiu, jo crec que, de les coses per estar més contents de l'IGP, és que des de que es va fundar fins a dia d'avui, jo més ho he viscut perquè el meu pare va ser en el seu moment president de l'IGP també, doncs cada cop hi ha millor pa pagès al carrer. I això és una cosa per estar orgullosos i que només es aconseguirà si estem units. Per tant, que la gent, aquesta crida que em dones l'oportunitat de fer és valuosíssima, que la gent encara que digui, ostres, una IGP, que això em pot portar papeleo, no? Que molts cops ens fa una miqueta de tirar enrere, aquest part de burocràcia, és necessari per poder estar units i fer un favor al sector. Doncs ara ja ho sabeu, visita obligada l'Espiga d'Or a Vilanova i la Geltrú pel seu pa de pagès i tot el seu ampli repertori de productes exquisits. Jordi Morera, moltíssimes gràcies, felicitats per al vostre projecte i a seguir fent pa de pagès de molta qualitat. Gràcies. A vosaltres per difondre-ho. Merci.